Malson. Ferotge bèstia de flames cruels, de banyes coronada. Com una caixeta t'obriràs i te mostraràs el món com qui no ets, amb urpes de marbre impecables com un càstig, allargada com una espelma, un nu espès d'agonia, sang negre platejat, la divina substància. La bellesa no és allà, ni en la sorda innocència, ni uns llavis que remuguen o la llum més pura sobre la terra seca, on la carn és somni, el seu aspecte és dolor. Els llorers tremolen a l'altar, on tu disposes el no-res amb la carn, vestint de dol la gelor, que cap foc minva. Crema el cor fràgil del món, cremen boscos amples de por, res pot buidar de les hores la tristor que allarguen. I com tots els orfebres capritxosos, contemples l'atziac desastre amb meticulosa cruesa. Més enllà de l'horror, resen en veu alta l'enyorança. Quanta calma! La teva voluntat ens menja l'ànima. Ensumes el fum. Com si d'un vell comiat es tractàs, el cel s'esfondrà. És tan estret. I tots fugiran, tornaran a casa, no al teu riu, i sostindran els teus dolors amb bonor perquè no s'evaporin. L'entrega, no la donis per feta, la ceguera es regala. La brillantor del teu melic amaga els plaers, enlluernes nostre valor. I llavors, no sempre ets ri, mentre res en tota la natura desitges beneir, només el vent. No hi ha soroll, grinyolen els glirs i rulleja el cor. Si m'agenoll em sents? No sempre ets roí, mentre escorxes el vellut del cor, de les entranyes, ens deixes l'amor en carn viva. Espines al fons d'un cossiol. Aquest és el bosc on tots rebrem de genolls les fulles del dol, de la vergonya, de no haver estimat. El banquet de les abelles. Com ocells sense veu dansen a l'aire, cegues de tanta set, amb les galtes tenyides de polen i mores, enlluernades per la gana. S'apropen tant al cel per sentir paraules lleugeres que les mosques envolten la font de llet. I tu vols que mengin de les teves mans plenes i denses, semblants a la fruita. Vols que se'ns trenqui el cor. I amb tot, no et basta. Els mars són teus, les muntanyes, tots els boscos, les estrelles. I nosaltres, amb les parpelles blaves, hem de mirar el cel i celebrar la llum i la puresa, la puresa, la puresa. Però la mirada no travessa aquesta distància. Animal, ven la teva ànima als homes. Card. Camp Eva. En realitat no és meva, però en reconec a les seves parets perquè voldria ser freda com elles, rígida i dreta, en fi, ser pedra a peu de pedra, glacial, i cruiar-me, fer-me trossos i ser sorra, per ser escampada per tots els llocs, per ser etèria, tan petita, diminuta, de nou. Molsa. Com seria el món si no haguessis nascut? Floririen les flors? Potser mai hauria brotat molsa. Potser mai no hauria plorat. I el cant dels ocells no ressonaria i l'arbre no cremaria. No hauria escardat la teva veu de vidre. No hauria vestit les parets de nines. I els meus ulls no coneixerien la bellesa. I els meus llavis no pronunciarien el teu nom. Sens dubte, jo no existiria sense tu, la buidor. Tiler. Les conilleres no són pensions. Una sala buida i lluent eleva les seves parets i per molt que vulguis evitar-ho, bé serà. Tu teixeixes per a ell
Ell et dona petxines i algues marines, plantau pardals i rupits, però el pas del temps destenyeix les flors. Conec les vostres mans, però els vostres rostres són els d'uns desconeguts. Em donau els objectes més preciosos, d'unes ànsies insuportables. Vosaltres no sou ocells tancats, encara que us aferreu a les vostres cadenes. Saps que circulau sobre un teixit porós, mútuament. No us perdonau haver-vos casat. Flor de llorer. He intentat ser un ocell. He pensat un nom per les coses que he estimat, les paraules que estan a les coses. Mà, llum, amor, branques i secrets encarnats, plomes. Closa el meu foc, mirar per la finestra i sospirar tant. Que bell és, mudable i perfecte el món, però en silenci és il·limitat. Per això m'he embolicat en la teva mirada mentre esper que em coronis quan es pongui el sol. De Terra Roja. En flor, sobre la terra, respirant de la teva carn, vull ser la teva pell, emmascarada. Sobre l'olivera, blat i tanta llum que em cremen els ulls, simir la teva pell daurada, mel que em crema, com una nafra incendiària, com el sol, tot d'or, ebolia massa a prop, dins meu. A Víctor Benavides. Un matí, arrufada al llit, pots notar els teus dits que et pentinen i et pentinen totes les cabelleres. No estàs sola. La teva pell abraça el matalàs nu, t'abriga quan fa fred, brolla i brolla. No estàs sola. I penja i es replega tota, tota plena d'ulls, braços i boques. No estàs sola. Les teves parpelles, arrels ajagudetes d'hora a hora i et travessen. No estàs sola. Et floreix la vagina i el gran, creixes i creixes. No estàs sola. I ja no saps on comences ni on acabes. Ja no et pots moure i no deixaràs de créixer. Però mai no estaràs sola.